En pocs dies comencen uns mundials, com t'es planteges aquest any? Sí, arribem en molt bon moment de forma, hem preparat la disciplina de gegants superbé, tenim forces expectatives pel gegant dels mundials, tindré bon dorsal i les condicions òptimes per mostrar el meu esquí, per tant doncs sortirem a per totes. Va, mulla't i fes una travessa de quin serà el podi del gegant als mundials. Jo em puc ficar o no? I tant! Bueno, el que puc dir és que Odermatt estarà al podi segur i jo vull estar entre els 10 millors.